Com aneu, Enric? Toni Gené, el nostre... Quin grigall que tenim muntat aquí, eh? Sí, el nostre periodista i filòleg, que avui hem convidat per cercar l'etimologia d'algunes paraules relacionades amb l'esport. Amb l'esport. Tu saps on va néixer l'esport? Forma part de la condició humana, tu creus? L'esport? Per suposat. Des de l'antiguitat, l'home ha tingut necessitat de practicar esport més que res com una espècie de preparament de cara a la guerra, no? Jo crec que ens anirem a Grècia ràpidament, no? Bé, a Grècia hi ha altres cultures de l'antiguitat. Els homes havien d'estar preparats físicament per en cas de guerra, no? Però clar, l'esport no només és una eina de preparació bèl·lica, diguéssim, també s'ha vist com una eina de superació personal, no? Això sobretot se veu amb els Jocs Olímpics cada 4 anys, no? Però l'esport, entès així com l'entenem avui en dia, neix a Gran Bretanya durant la segona meitat del segle XVIII, durant la revolució industrial. En aquell moment hi havia gent... Sí, segle XVIII. Esport entès esport reglamentat. D'acord, perquè jo estàvem a la Grècia clàssica. Sí, de sobte fèiem guerres i ens hem anat a Gran Bretanya al segle XVIII. Vaja salt. La reglamentació esportiva de la majoria de les nostres pràctiques, com el tenis, l'atletisme, el futbol, neix a Gran Bretanya a la segona meitat del segle XVIII, quan hi havia els anglesos que sempre han volgut posar-ho tot en ordre. Sí. Les classes benestants van tenir temps lliure, van dedicar a practicar esport, i aquí va ser quan van tenir temps per posar les normes de cada esport. D'aquí venen els noms, el futbol, el hoquei, el tenis, no? Sí, tots aquests esports. I després, però, etimològicament, la paraula esport, tot i que la va popularitzar l'anglès, ve del provençal, d'una llengua de sud-est de França, que va agafar de llatí de deportare, que vol dir sortir. En certa manera han d'imaginar que sortir a l'aire lliure, practicar una activitat esportiva, no? Molt bé. Això és esport. I gimnàs? Gimnàs. Molta gent va avui en dia, és un temple anar a gimnàs. El gimnàs ve del grec gimnos, que vol dir despullat, i antigament el gimnàs era on els grecs, a l'antiga Grècia, anaven a practicar esport, i gimnos despullat perquè els atletes s'havien d'exercitar gairebé despulats, no? I d'aquí vendria. I és molt curiós perquè a Alemanya els instituts reben el nom de gimnàsium i agafen aquesta antiga concepció de lloc on s'anaven a preparar físicament. Ara, evidentment, els llocs no només se preparen físicament, no? Escolta'm, i el cristianisme també feia gimnàs? No feia gimnàs, però activitat física no, però espiritual en feia molta. D'aquí el cristianisme va agafar del grec, del món esportiu grec, la paraula asceta. Un asceta avui és una persona, un religiós que d'una vida austera, sacrificada, no? I en certa manera varen agafar aquesta pràctica de atletes que també s'havien de sacrificar i havien de tenir molta de disciplina, no? En certa manera eren atletes de Crist, ascetes cristians, perquè mos entenguem, no? Escolta'm, Toni, si ens anem a Balears o a Mallorca? Sí, aquí han tingut grans esportistes, i no m'estic referint al nostre Rafalet Nadal, no? No, jo crec que te vols anar un poc més enfora, sí, una mica més enfora, i retrocedir, per exemple, fins als Foners? Els Foners, els antics habitants de l'època talaiòtica de Mallorca i de Menorca. De fet, aquestes illes, les fonts de l'antiguitat clàssica, reben el nom de gimnàsies despulats, perquè els foners anaven amb poca roba, amb un tapall, perquè mos entenguem, un tapall és un taparrabo en castellà, i això ja va cridar l'atenció en els grecs que feien escala aquí, i van rebre el nom de gimnàsies, les illes despullats, no? També hem de recordar que Balears ve del fenici, vol dir terra dels mestres del llançament de la fona, no? Però bé, tindríem... Rafael Nadal podria ser un foner, perquè... gimnasta. Jo sempre dic que... No diràs per la roba. Per la seva indumentària, sí. Ah, sí? Jo crec que troba a faltar aquí a Mallorca, a les Balears, el que haurien de fer una gran campanya de publicitat de la figura dels nostres fonets, i la millor persona que representa aquest esperit és en Rafael. I te diré, ho entendràs perfectament. Els fonets
Els foners duien 3 fones. Una serà a la mà, que equivaldria a la raqueta de Rafael. Una altra la duien en el front, senyida en el front, vendria a ser la cinta night d'en Rafael, i l'altra una fona senyida a la cintura, que si haguéssim de forçar una mica aquesta interpretació podríem dir que seria l'elàstic dels calçons d'en Rafael, no? I en Rafael és una persona musculosa, corpulenta, com els antics foners. Per tant, en Rafael seria la representació moderna dels nostres foners. Bé, aquest tema també què t'ha semblat? Que el tema dels calçons i de la roba esportiva, crec que és un tema que justament li importa bastant en Rafael Nadal. Sí. L'estètica, sí. L'estètica. I en Rafael juga a tenis, paraula que ve és un imperatiu del francès, que vol dir té. Quan llancen la pilota, l'altre l'ha de recollir, la té, no? I hi ha molt de fans al món, allà d'en Rafael Nadal. La paraula fan és una simplificació de fanum. Fanum en llatí vol dir temple, i ve de l'arrel del verb llatí for, que vol dir xerrar. Era el lloc on antigament anaven a xerrar amb la divinitat els romans, no? I d'aquí ve fanàtic, un seguidor d'una divinitat, en aquest cas d'un heroi, d'un esportista, i després que tenim que la persona que se quedava fora del temple era un profà, un heretge, perquè no hi volia entrar. El que passa que amb el temps els fans i els fanàtics no sé si popularitzat, però els fans ara s'atribueixen més en els, no sé, les estrelles de rock, els cantants, o... No? En cas de futbol tenim la paraula forofo, però crec que és d'origen italià, aquesta paraula. Molt bé, tinc una... A veure, si jo te dic mente sana incorpore sano... Sí, en llatí és mens sana incorpore sano. Avui en dia aquesta expressió se va servir, que va encunyar... Sí, d'on surt? Aquesta expressió la va encunyar... Qui va ser l'inventor d'aquest? El poeta llatí Juvenal, del segle I després de Crist, i avui la feien servir d'una manera una mica distorsionada. La feien servir quan volen dir que l'activitat física és font de salut mental. Però aquesta frase està treta... Aquest senyor se deia Juvenal. Juvenal, sí. Quan en llatí vol dir que el poeta desitja amb aquesta frase tenir salut física i mental. El que passa és que avui la gent que va a un gimnàs hi va a vegades pensant que l'activitat física serà font de salut mental, se trobarà millor, i en certa manera també és vera, però antigament, segons el seu context poètic, tenia no ben bé aquest significat, no? I també en el gimnàs ens trobàvem amb molta de gent que pateix la vigorèxia. És una paraula nova d'època recent i mescla dues paraules, una llatina de vigor, força, i orexis, que en grec vol dir gana, desig. D'aquí tenim també anorèxia, falta de gana. Gana de trofeu, per exemple? De trofeu. Les competicions, totes les competicions han de tenir un guardó, no? I en aquest cas els trofeus recordarien aquests costums de l'antiguitat de voler alçar el cap tallat de l'enemic, no? I trofeu ve del grec tropaion, que és un monument fet amb les restes de l'enemic allà on hi ha hagut la derrota, allà on ha girat. Trofeu vol dir girar en grec. Trofeus són medalles. Quan parlem de trofeus bé, hi ha altres trofeus, no? Però potser el trofeu més representatiu de l'èxit esportiu és la medalla, no? Una medalla. La medalla d'or, la medalla de plata i la medalla de bronze. Que és una espècie de moneda. De fet, AES Medalia era una moneda llatina que equivalia a la meitat d'un denarius. I amb el temps, no sé ben bé per què, la medalla s'ha convertit, sobretot això ho veiem en els Jocs Olímpics, s'ha convertit en el guardó que s'entrega en els atletes. I recordaria també una moneda perquè també té la figura d'un personatge o d'una institució ja incrustada. Molt bé. I ara estem escoltant, veus? Estem escoltant l'himne olímpic, Molt bé.
l'himne olímpic, quins records de... Aquí podríem haver tingut un olímpic de l'antiguitat important. Tenim a Polèntia se va trobar una làpida d'un tal Cornelius Atticus. Cada any la comunitat autònoma de les Illes Balears concedeix aquesta distinció en els millors esportistes illencs. En Cornelius Atticus no era mallorquí, no era balear, se creu que era grec, però va lluitar aquí a Polèntia i era pancracista, era una espècie de boxejador. I resulta que s'ha trobat una làpida on tothom parla meravelles d'ell i va morir boxejant, no? I, curiosament, la seva làpida, descoberta el 1933, és l'única resta de poesia epigràfica, és a dir, de poesia d'inscripció lapidària que s'ha trobat a les Balears i avui se pot contemplar l'original en el Museu de Mallorca. Cornelius Atticus, el primer esportista conegut a Mallorca, Balears? Sí, podríem dir que sí, però tot i que no era originari d'aquí, se creu que era grec, però aquí va tenir gran fama. I què va guanyar? Era un gran boxejador, li anava a pegar cops durs a la panxa i a la cara, perquè era un esport molt violent, era molt violent. No, bé, aquí entraríem altres consideracions, no?, sobre el ment insana i corpore insana. I aquí això sembla que com si fos Panemet Quiriquenses, no?, aquesta fira que tenim muntada aquí, tothom ve aquí a passar-ho bé, per aventura, per no preocupar-se de les seves corolles i inquietuds diàries, i això també és una frase que va encunyar en Juvenal per referir-se que els emperadors només volien muntar espectacles públics, pa i circ, per tenir la gent entretinguda i així no pensar en altres preocupacions polítiques. Toni Gené i les seves corolles, com sempre, a batexclàssics.blogspot.com. Molt bé. Toni Gené, periodista i filòleg, te dono la medalla d'or. Molt gràcies. Que per cert... I jo de plata. Jo de plata. No, vosaltres ja la teníeu. Ja l'havíem adquirida, no? Però tens un lingote. Un lingot. I na Pau, que espero que també ens estigui escoltant, també té un lingot d'or. Una cosa, per què és? Bé, això ja no és etimologia esportiva, però per què l'or, la plata i el bronze trobes que... Crec que són els metalls més preuats de la mineralogia, crec que. En aquella època, o no? No, ara no sé, no ho desconec. Home, de moment l'or jo crec que continua sent un actiu important. Sí. Doncs escoltem uns segonets més en aquesta música, aquest himne olímpic que tu dius que te dona un pot de nostàlgia. Sí. Per què? Sobretot els Jocs Olímpics més que jo record més són els de Barcelona, no? Que varen ser l'any passat ho varen passar molt bé també. Sí, també els Jocs Olímpics d'Anglaterra varen ser coreogràficament varen ser molt interessants la inauguració, perquè varen recordar una mica la influència, el llegat del món anglosaxó al món, no? Na Pau Martínez ho vàrem seguir molt, el tema dels Jocs Olímpics i les medalles, no només les medalles, però vàrem estar fent tota una sèrie de programes Balears fa Ciència dedicats als Jocs Olímpics, Pau? Hombre, cada setmana ja. Cada setmana parlant dels Jocs Olímpics. Bé, escoltem aquest himne i connectem amb na Pau i ens expliques on ets.